servir doncs, per poder caminar. I aquí a la cova del Marià, ja veieu, no és una cova, és una dalma immensa. I fa uns 150-180 anys hi havia un senyor que es deia Pere Castellnou, de Cala del Marià, de Mar Riudom, que el van fer alcalde. I ell va renunciar a ser alcalde. I llavors el van desterrar, o es va autodesterrar, va venir aquí, va fer la caseta, va fer el forn de pa, i va viure ell, la dona i 7 fills. O sigui que imagineu-vos com devien viure. Són aquelles coses d'abans que amb poc espai, amb poca cosa, era molt feliç. On a highway, on a highway.